Punt número 3. Reducció de retribucions de regidors i altre personal. Ratificació d'acord de la Junta de Govern de 2 d'agost de 2012. Bé, dir que abans de parlar d'aquest punt hi ha que dir que la Junta de Govern local del dia 2 d'agost de 2012 va aprovar una reducció en quant a les retribucions de regidors que no podia aprovar, al igual que el punt que el grup socialista va apuntar de la retirada de títols de fiu d'actiu d'Ondara al general Franco. En aquest cas, des de la Secretaria se'ns informa que estem en el mateix cas que en el punt següent i, per tant, el que ha fet la Junta de Govern ha sigut ratificar, millor dit, canviar aquesta proposta a ratificar per el ple i que siga la proposta de la Junta de Govern, però que siga el plenari el que aprova finalment que la té competència en aprovar aquest assumpte referit a les retribucions de regidors. Dir que la proposta que fa la Junta de Govern local és, al igual que per part de l'Estat, s'ha aprovat per a tot el personal depenent de l'administració pública una reducció, en aquest cas de la paga extraordinària de desembre, que s'aplique d'igual manera als membres de la corporació municipal, tant per a aquells que tenen dedicació parcial o exclusiva o també per a aquells que tenen o cobren assistència per assistència als òrgans col·legiats. Per tant, la proposta passaria de ser aquest regidor que té una dedicació exclusiva, se li reduiria la seva proporció que aquesta paga extraordinària, que té dedicació parcial també, i com ha dit també a l'assistència de la Junta de Govern local i assistència de plenaris, comissions municipals, Junta de Portaveus i consells d'administració. Sembla que hi ha una esmena que presenta el grup nacionalista. Sí. De tota manera, l'acord que anem a prendre és per a únic i exclusivament per a els regidors i els càrrecs. Corporació municipal. No és per a funcionaris. I això està aprovat ja. El que anem a aprovar és només en els càrrecs. Nosaltres en el primer ple de la legislatura, en el 30 de juny del 2011, nosaltres vam proposar així una reducció de sous i de participació dels polítics un 30%. En aquest moment, recordo una de les paraules que tu vas dir que no baixaves perquè en voluntat no es feia res. Ara venen a baixar el sou als funcionaris, que els ho baixen sí o sí, i veiem un poc la cara a aquests polítics d'Ondara per una baixada un 7%. Entonces, jo ho trobo un poc de cara dura fer això ara, en aquests moments, quan van proposar rebaixar un 30% i dignificar un poc la figura del polític per l'organització mundial. Nosaltres continuem pensant que volem la reducció del 30% per a tots els alts càrrecs de l'Ajuntament d'Ondara. No ho sé, un 30% de reducció per a tots els càrrecs de l'Ajuntament d'Ondara. Alguna intervenció més? Se l'esmena a la Junta anterior. Des del bloc Coalició Compromís d'Ondara entenem que el decret llei 20-2012 de 13 de juliol es refereix en tot moment de garantir l'estabilitat pressupostària del foment de la competitivitat. En primer lloc, tenim en compte que aquesta és fundamental, com s'anuncia en l'ERM de l'equip de govern, complís amb l'estabilitat pressupostària que excepte en 2010 cada exercici cap en un remanent positiu, l'últim del 2011 de 199.967. Per altra banda, seguim pensant que els causants de la crisi d'aquesta situació de classe econòmica no són precisament el conjunt de treballadores i treballadors públics, sinó també el conjunt de la classe política que ens ha governat en els últims anys. Per aquest motiu és que acceptem una reducció de les distribucions a regidors però també al personal de confiança, però entenem que les mesures preses tant per el govern actual com per l'anterior, els treballadors públics han minimitzat les seves retribucions de més del 25% en alguns casos. Considerem que el conjunt de treballadors i treballadors d'aquest Ajuntament no pot veure's afectat de manera tan directa per una situació que no han creat i que a més no és responsabilitat pròpia de la seva tasca com a tal. Per aquest motiu, presentem l'esmena de que les quantitats derivades de la supressió del bar extraordinari de desembre, segons
que es pot consignar o implementar en el pressupost general de 2013 si hi ha voluntat política del govern. La paraula al secretari per aclarir respecte a l'esmena. Unes esmenes van ser presentades sobre dictamen o una proposta, no? I aquesta esmena entenc que va referida a les resolucions que afecten els funcionaris no als polítics. Crec que no hauria de ser la votació contra un dictamen que afecta més als òrgans col·legiats. Aquesta esmena és una esmena que deia una resolució per a fer que dos propòsits que realment no podria voler ser aquest tràmit. Este és un problema. Però està aprovat en un punt de dia com a proposta de cosa, perquè no pots no modificar el dictamen i la proposta de la Junta de Govern només, perquè és una cosa de respecte, una cosa que afecta només a les retribucions que lleva el 2012 al personal i laboral de l'administració. Pot presentar com un punt de reunió? Estic presentat per un plenari ordinari amb la proposta. Xocaria portar una esmena a un dictamen que no fes que no afecta a les gratificacions, però paga aquesta dels funcionaris, no dels canvis. Retires l'esmena. Com? Retires l'esmena. Petit això, jo només per al·lusions, el que ha introduït el regidor socialista, demanar un 30% de entrar en un debat que ja van entrar al principi de legislatura per veure que tant el grup com el nostre ens hem posicionat respecte a quina és la nostra opinió respecte a les retribucions i crec que vindre avui, després de per part de l'equip de govern, plantejar una rebaixa a plantejar una rebaixa superior és voler obrir un debat que jo crec que és necessari. Una altra cosa és que vosaltres haver-ho plantejat des del vostre grup a la vista d'aquesta reducció que s'ha aplicat a tot el personal funcionari laboral de l'Ajuntament una proposta. Aneu un poc a destemps i ara, a falta de poder haver liderat aquesta iniciativa, també vos queda restar intentar que siga més aquesta rebaixa. Al final és un debat que no té cap sentit i que ja es va parlar al principi de la legislatura. I que us recordaria que el tema de les retribucions de l'Ajuntament nosaltres ho tenim molt clar des de no fa tant de temps, des del principi de la legislatura, però des de fet també molt de temps, des del 2001, que van entrar a governar. I ha sigut un tema que vosaltres heu criticat moltíssim, que seguiu insistint en aquesta crítica i que la gent valora el que cobren els polítics de l'Ajuntament d'Ondara perquè al final no hi ha un resultat econòmic, de gestió i de treball en l'administració. Per tant, no tinc de dir, però és que esperava que tu hagués plantejat aquesta reducció després de l'aprovació del decret de l'Estat, se t'ha passat el mes de vacances del mes d'agost i se t'ha passat. Això té no ja. Alguna intervenció més? Ganes de dir lo que ha de ser la votació. Alguna intervenció més? Passem pues a la votació.